Vet aquí que una vegada, fa molts anys, en una masia granja a les Torres de Mataró hi vivia una gran família, l'avi Joan i l'àvia Maria. L'oncle Jaume i la tia Pepa. La Margarida i el seu home, en Pere. I els 5 nens, en Pau i en Ton, la Laia i la Roser i el Martí. Els més grans treballaven la terra i cuidaven el bestiar de la granja amb la idea dels menors, es passaven de més bé. Per aquells dies, tota la família esperava amb il·lusió l'arribada del Nadal. Van decidir començar a decorar la casa per aquelles festes tan esperades. Si voleu, ja m'encarrego jo, com cada any, d'anar a buscar l'arbre de Nadal. Pare, jo t'acompanyo. Segur que la botiga de l'Anna del Magnet ens en guarden com cada any. Anem a la fira de Santa Llúcia. Jo aniré a la cuina a organitzar-ho tot, que aquests dies són dies de menjar molt. Mare, jo t'acompanyo, t'ajudo a fer la llista per anar a comprar. Jaume, nosaltres podem anar a buscar les coses per a decorar la casa. D'acord, jo t'ajudaré a prendre la col·lecció de Nadal. Nosaltres podem anar a buscar les figures de pessebre. Sí, jo recordo on les vam guardar l'any passat. Anem a mi. Per on són? No deies que era aquí la caixa? N'estàs segur? Per aquí no hi són. Mireu, sembla que les figures estan amagades i no volen sortir. No, noi, no. Aquest any no sortirem pas. Què? Una figura que parla? Sí que m'ha sentit. Som les figures del pessebre i aquest any no volem sortir. No volem sortir perquè estem de vaga. Estem de vaga. Què? De vaga? Què passa, Maria? Tens el nen Jesús que acaba de néixer. Hauries d'estar contenta. I tu qui ets? Soc el Ramadà, que no em coneixes? I tu també estàs de vaga? Sí, estem de vaga. Estem de vaga. Sí, noia, aquest any cap de nosaltres vol sortir. Estem tots de vaga. No ho entenem res de res. Algú ens ho pot explicar? Doncs mira, ja estem cansats de que deixeu tot l'any guardat en una caixa el traster de casa. Sí, tens raó. Aquí tancat nos avorrim molt. Només ens traiem 2 mesos a l'any. D'acord, nois, no us enfadeu. Què necessiteu per tornar com cada any? Doncs que ens prometeu que jugareu més amb nosaltres. Sí, i no només per Nadal. Ens agradaria que juguéssiu amb nosaltres tot l'any. Us ho passem tan bé. Si no ens avorrim molt guardats en una caixa. Tracte fet! Tracte fet!
cop i volta apareixen en Pere i la Joan molt amonats. Venen de la plaça on hi ha la Clara de Santa Lúcia, de buscar l'arbre de Nadal. Estan preocupats. Us ho podeu creure? No us ho creureu, la botiga de l'Anna i el Manel està tancada. Per Nadal, vaga general, és el que deien al rètol. Us ho podeu creure? A veure, pensem una solució. Que s'estrany això. Els venedors també fa vaga? Hem de fer alguna cosa, nois. Que els nens vagin a la plaça del poble a veure què passa. Quin Nadal més estrany. Comencem bé. Els nens van anar a la plaça del poble i ho van explicar als seus amics. Van decidir d'anar a parlar amb el Manel i la seva dona. Es van trobar amb la parada ben tancada, molt embogada. Bon dia, Manel. Bon dia, Anna. Bon dia, què voleu? Estem de vaga, la botiga està tancada. I per què esteu de vaga? Perquè estem cansats de quan la gent vinga a comprar un arbre de Nadal amb res, després de les festes es diri a les escombraries com si res. No entenen que són éssers vius i si no ho poden tenir a casa els podríem tornar a plantar al bosc. No l'havíem pensat mai. Què us sembla si diem a la gent del poble que quan acabi les festes de Nadal torni a plantar els arbres en el bosc? No estaria gens malament. Si ho feu de debò, potser podríem tornar a obrir, oi, Manel? Potser sí. Ens agrada tant la nostra feina. Tracta bé. Tracta bé. Els petits de la família estaven molt il·lusionats amb les festes de Nadal, mentre en Pau, el Roser i en Martí i en Ton anaven a fora a jugar, el Martí i la Doia van decidir escriure la carta als Reis. Estimats Afres Mas de Roser, aquest any voldria que em postressi tot el que jo us demano, ja que he estat una nena molt aplicada a l'escola i no fet enfadar els pares. Us voldria demanar una Nintendo Switch d'última generació, una PlayStation, un ordinador portàtil, 10 llibres, un mòbil, una televisió per la meva habitació, Para el carro, germaneta. Si segueixes així no quedaràs res per mi. Que no veus que els Reis són rics i que tenen moltes coses? Pensa en els nens i nenes que no tenen tantes joguines com nosaltres. No siguis tan egoista. Egoista jo i ara. De cop i volta senten un soroll que venia del poble. Semblava que hi havien deixat descarregades un munt de cabres, però no eren ells. Tots els nens del poble que estaven cridant molt esbarrats. Com? Que no hi haurà Nadal? D'on heu tret aquesta idea? Què passa? Què és
riu. Quin problema teniu? Que aquest any no hi haurà nada. Què? Que no hi ha nada. N'esteu segurs? Seguríssims. No tindrem Nadal. Qui us ho ha dit? El tío, el Pare Noel, els Reis Mags i els angelets de la nit estan de vacances. I ara què farem? Vaga, no hi haurà Nadal. No! I ara què faré sense la meva joguina? Això és l'únic que et preocupa? Hem de fer-hi alguna cosa. Doncs haurem de parlar amb ells i preguntar-los per què estan enfadats. Els nens de Tòfala van decidir que anirien a trobar els tres reis mags, el tio, el Pare Noel i els angelets de la nit, per fer-los entendre que abandonessin la vaga, que ningú no es podia quedar sense Nadal. Els primers que van anar a visitar van ser els angelets de la nit, aquells que deixen un regalet, una moneda sota el coixí, quan li cau una dent, algun nen o alguna nena. Angelets de la nit! Angelets de la nit! Angelets, on sou? Angelets de la nit, on sou? Hola! Aquí. Sí, som aquí. Què passa? Què voleu de nosaltres? Volem saber què hem de fer perquè torneu a deixar un regal sota del coixí quan a alguns nens se li caigui una dent. Veniu que us explicaré. Per començar, podríeu rentar-vos les dents 3 cops al dia. Així quan us caiguin les dents i no us les emportem estaran ben netes. I no estaran brutes de llaminadures. I plenes de calles. I ara, jo no em penso rentar les dents. Calla, que no veus que si no no s'emportaran més regals. I una altra cosa, per tenir les dents ben netes tenim que menjar més fruita i verdura. Molt bé, perdoneu-nos ahir. Molt bé, perdoneu-nos, angelets. Us prometem que a partir d'ara ens rentarem les dents. Esteu segurs d'això? Sí, ens rentarem les dents 3 cops al dia, després d'esmorzar, de dinar i de sopar. Segur? Sí, seguríssim! D'acord, us perdonem. Tracte fet!
Mentre aquells nens van convèncer els angelets, uns altres nens del poble van seguir el seu camí per trobar el tió de Nadal. Per trobar-lo van haver de travessar el bosc i allà ho van trobar, però el tió no estava sol, hi havia més la tiona. Tió, on ets? Aquí. Qui vols despertar-nos mentre dormim? Som uns nens que volem parlar amb vosaltres. I tu qui ets? Tu? Hola, sóc la tiona, que no em coneixes? Doncs no, però m'agrades. Què us ha portat fins aquí? Volem saber què hem de fer perquè tornem a cagar regals els nens el dia de Nadal. Mireu, nois, el que em passa que no sé gravar els cops a l'esquena. Referiríem carícies en lloc de garrotades amb un bastó. I el que es demanem, que no es baralleu entre vosaltres, que no es pagueu, que no s'insulteu, ni digueu paraulotes encara que estigueu enfadats. I caram, tampoc li podem donar cops al tir a la tiona? Sí que se torna finolis. No n'ha après mai tu de tenir la boca tancada? No és per això. D'acord, tiona, perdoneu-nos. Us prometem que no ens barallarem amb ningú ni diurem paraulotes. I que es farem carícies en lloc de cops de bastó. D'acord, us perdonem. Però us podríeu inventar una cançó nova per cantar-nos? Tracta fer... Tracta fer! Uns altres nens van enfilar cap a Noruega, a prop del Pol Nord, per anar a trobar el Pare Noel. Allà hi feia molt de fred, el van trobar en una caseta del bosc i des de fora va sentien unes noies que venien de dins. S'hi van acostar i van trucar a la seva. Ho, ho, ho! Qui gosa molestar-me a aquestes hores de la nit? Som uns nens que van d'un poble molt llunyà. Volem parlar amb tu. Obre la porta, sisplau. Obvia'm, sisplau, tenim fiel. Colla de gargi perdeus! No sabeu que estic molt enfadat amb vosaltres. Deixa'ls passar, home, no siguis tan esquert. Passeu, nois, que vull alguna cosa calentona? Sí, Mare Noel, venim molt de fred. Per què esteu enfadats? Quin problema teniu amb nosaltres? Estic enfadat amb vosaltres perquè sempre que us vigilo comprovo que aneu a dormir molt tard. Mireu massa la televisió. A la vostra edat hauríeu d'anar a dormir ben d'hora per estar desperts al matí i anar a l'escola. Tens molta raó, sempre mirem la tele. Sí, mirem el Capità Amèrica. Fa molt tard. Perdona'ns, Pare Noel, perdona'ns, Pare Noel. Molt bé, nens, us perdonem. Però ens heu de prometre que anireu a dormir quan el pare i la mare us ho diguin. Tracta fer, tracta fer! Un altre
altre grup de nens van anar a casa dels tres mags, en Melcior, en Gaspar i en Baltasar. Quan van arribar, s'hi li van trobar a casa amb la porta ben oberta jugant a cartes. Hola, bon dia, Reis Mags. Què podem passar, sisplau? Melcior, Gaspar i Baltasar, què sou aquí? No s'hi va Gaspar a fer trampa. Trampa, jo? Sí, Gaspar, he vist com tenies una carta de sota de la capa. No digues mentides, Melcior, és que no t'agrada perdre. Bona tarda, Reis Mags. Venim de molt lluny per parlar amb vosaltres. I el rei Baltasar, on és? Està fent repòs a l'habitació. Ai, pobret, és el meu preferit, que el podem veure. I tant! Baltasar, vine, que tenim visita! I a vosaltres, Reis Mags, què us passa que esteu tan enfadats amb els nens? Demaneu massa cosa a la carta i mai esteu contents. I penseu que hi ha molts nens al món que també volien jugar i mereixen ser feliços com vosaltres. Sou molt egoistes. Compartir les meves joguines amb els altres? No siguis aixafaguitarres, mutis i a la ràbia. Estimats Reis, perdoneu-nos. Us prometem a partir d'ara no demanem tantes coses a la carta. I compartirem les joguines amb els amics i aquelles que ja no fem servir les portarem a l'escola per aprofitar-les. Molt bé, nens! Quedeu perdonats. Heu d'estar contents amb el que teniu. I no demanar tantes coses. Tracte fet! Tracte fet! L'àvia Maria estava ben enfaita de la vida preparant el dinar de Nadal. Començava a estar una mica emprenyada de tenir tanta feina. Ja no puc més, em sembla que aquest any també faré. Tranquil·la, dona, aquest vespre mataré el gall i farem l'escudella. Jo t'ajudaré, no et preocupis. Sí, m'ajudareu, però jo cada dia tinc que fer el dinar per tota la família i alguns no me'n fa gaire. Joan, què em dius? Estàs bé aquí assegut al sofà? Maria, dona tranquil·la, no t'enfadis. Va, que t'ajudo. Aniré a la granja i et portaré el millor gall perquè puguis fer el dinar. També hi va anar en Pere i l'oncle Jaume. Allà els grans ensenyaven als petits a cuidar del bestiar. Matarem el gall,
es van adonar que els animals també havien decidit fer vaga. No estaven disposats a ser menjats per ningú i la família, esclar, va haver de buscar una solució. I ara què farem? A veure, pensem una solució. Ja ho tinc. Aquest any per Nadal dinarem una altra cosa. Una bona crema de verdures. Canelons d'espinacs. De postre, una bona macedònia. I abans de fer cagar el tió, neules i torrons. Aquell dia tots van gaudir del dinar de Nadal, en Pau i la Roser. Els petits de la casa van recitar el vers de Nadal i després van fer cagar el tió. Som els reis de la casa i ens agraden els torrons i les neules. Aquest any per Nadal felicitem amb un sac de petons. Tio? I sí, feu cal, tio. Caga, tio. Caga, xurro. Que jo et donaré un fort petó. Caga, tio. Ametlles i torrons. Si cagues molt bé, et faré molts petons. I després d'aquesta escena tan nadalenca, van cantar una Nadal als esclaves. I després d'aquesta escena tan nadalenca, van cantar una Nadal als esclaves. Ui! Em sembla que ja estem preparant. Bon Nadal a tothom! La família. Els angelets. El tio i la tiona. El pare